Anem a veure un rincó que es diu El Paraíso, val? Així hi ha una mini cascada. Això és el riu Bunyol. Així l'accés està un poquet, a veure, perquè diuen que hi ha molta brossa, o si podem, puc accedir ahir. A veure, així crec que no és. El Paraíso. Que guapo, tio.